Ona Acústica, un programa de Ràdio Ona. Benvinguts a un nou episodi d'Ona Acústica, conduït per una servidora, Marta Frigola. Un programa que t'acosta als artistes més interessants de l'escena musical mentre celebrem plegats la música local. A cada nou programa aquí a Ràdio Ona donarem veu a artistes únics que comparteixen amb nosaltres les seves històries, influències i, per descomptat, la seva música. Avui us presento un grup que no només ha resistit als embats del temps, sinó que ha sabut reinventar-se, créixer i emocionar com mai. Ells són els Estereòlegs, una banda de pop-rock en català nascuda a Barcelona l'any 2014. Van debutar discogràficament en punt d'ignició el 2016 sota el segell Quimera Records i més endavant amb el segon disc, Somnis d'heroi, el 2018, publicat per Pickup, van mostrar un pas endavant clar en el seu so i missatge. Però com tantes altres bandes van haver d'aturar el camí durant la pandèmia, una pausa que podria haver estat definitiva, però que ells van aprofitar per renéixer com l'au fènix. Ara tornen amb força renovada, nova formació, nou EP i una energia creativa impressionant. Albert Poch a la bateria, Ricard Manzano al baix, Jaume Llaurador a la guitarra solista i Enric Rius a la guitarra i veu. Avui els tenim als estudis de Ràdio Ona per parlar del seu viatge musical, de tot allò que els mou i per compartir amb nosaltres la seva música en directe. Esteu preparats per un viatge musical sincer? Doncs anem a conèixer els Estereòlegs. L'essència de l'artista. Hola, nois, com esteu? Enric, Jaume... Hola, bona tarda, què tal? Bueno, ja veieu que hi ha mitja banda avui aquí als estudis. Sí. Qui ens falta? Ens falta el Ricard i l'Albert. Fantàstic, doncs els enviem una abraçada des d'aquí. No han pogut venir, però els recordem també. Els assajos venen. Que és l'important, és l'important. Molt bé. Doncs bé, és un plaer tenir-vos aquí a Ràdio Ona. Sé que heu tingut un trajecte una mica mogudet amb el trànsit i tot plegat, per tant encara amb més ganes vull posar-ho en valor. I si us sembla, comencem amb aquesta primera part del programa on fem una entrevista per conèixer una mica aquesta essència, no? Com són els artistes que ens visiten avui. I a mi m'agrada començar pels inicis, no? Explicar una miqueta quin va ser el primer contacte que vau tenir amb la música o inclús que escoltàveu de petits per casa, per què toqueu l'instrument que toqueu, no sé, ens expliqueu una miqueta cada un, si voleu. Sí, pot començar el Jaume, si som-hi? vol. Sí. Val, doncs jo sóc el Jaume Llaurador, sóc guitarrista pràcticament des de que vaig néixer perquè vinc per influència musical a casa meva, ha sigut la música. De fet, els meus pares es van conèixer a través de la música. El meu pare tocava amb un grup amb el meu tiet, que era el seu millor amic, i va conèixer la meva mare i arrel d'això. I, evidentment, van tenir tres fills, que són els meus germans i jo, i els tres són músics. Llavors, a casa meva la música ha sigut, diguéssim, el leitmotiv de la família. I jo porto tocant la guitarra pràcticament des que tinc ús de raó. Sí que és cert que al llarg del temps, evidentment, vas evolucionant i hi ha hagut èpoques de la meva vida que he tocat més i tocat menys, però des de fa pràcticament farà uns 20 anys em dedico quasi en exclusiva a tocar la guitarra. Sí. I ho tenies clar des del primer moment, guitarra? Sí, la guitarra... Sí, a casa meva ens van donar l'opció d'estudiar o guitarra o piano. Els meus germans es van decantar pel piano i jo vaig a decantar per la guitarra. Molt bé, fantàstic. Sí. I a nivell també d'influències i això, què escoltàveu per casa? Què senties? A casa meva, és el que li comentava, precisament estàvem parlant, jo des de petit era un obsessionat de l'Elvis, o sigui, era una obsessió quasi malaltissa, que amb 7 anys o 6 anys jo demanava pels Reis discos de l'Elvis. Els meus pares deien, aquest nen, què li passa, no? Que no demana ni el castell de l'Argamboy ni el Playmobil, demana l'Elvis, no? I vaig tenir la mala sort, que és coses del destí, es va morir un dia del meu compleanys. Ostres! Sí, una cosa molt curiosa. I aquell dia, evidentment, no vaig voler ni regals ni res, evidentment un disgust. I la meva primera influència va ser l'Elvis, el rock and roll, després els Beatles, i després ja més gran, quan vaig conèixer el Hendrix va ser un abans i un després. Per mi el Hendrix és la reinvenció de la guitarra elèctrica. El Clapton per mi és Déu, Clapton is God, I després, pues, no sé, el Mark Knopfler m'agrada molt, el Stevie Ray Vaughan, una mica aquest estil, no? Sí, Blues. són grans noms de... Sí, la guitarra per mi és...
persones que... O sigui, músics que han fet que la guitarra no només fos un instrument, sinó que fos també un llenguatge, no? Que guai. Per mi és molt important. Super. I tu, Enric, què ens vols compartir? Bueno, jo la meva trajectòria potser és més tirant més a cantautor, perquè jo sempre he tingut la necessitat d'escriure lletres. O sigui, tot va començar així, fent lletres i ja doncs, amb 18, 19, 20 anys doncs, amb els típics acords, començant a fer alguna melodia, i ja no he parat mai. I justament el 2014 va arribar un moment que tenia una carpeta tan plena de cançons que vaig dir, ostres, amb això he de fer alguna cosa, no puc tenir-ho aquí a casa sol. I va ser quan vaig pensar en començar el projecte aquest del grup, no? I allà va ser la primera pedra. I a partir d'allà doncs, mira, ens ha portat tot aquest temps fins al dia d'avui, no? He après molt durant el camí, he après de molts bons músics, no? com el Jaume, i bueno, i la música, sempre ho dic, no? La música és vida, no? La necessito, perquè ja no és sol el fet de crear-la, no? Que m'agrada, sinó el fet d'escoltar-la. O sigui, jo contínuament estic escoltant música, descobrint grups nous, no em quedo tampoc anclat amb el passat, no? Sinó que m'agrada reciclar-me i m'agrada trobar coses noves, perquè al final aquestes influències noves doncs, també m'ajuden a mi doncs, a millorar amb coses o veure les coses també diferents. Diferents perspectives, també. Diferents perspectives i així estem. I a nivell d'influències, doncs, jo vaig començar amb el rock espanyol, a l'època aquella de Radio Futura, de Loquillo, que és quan jo era adolescent, el Ramoncín, i d'aquí ja va anar tota l'evolució, no? Va començar doncs, els grups com el Sopa de Cabra, en català, i que els vaig notar més propers, no? I ja després doncs, els mateixos grups que pot comentar el Jaume, que fins i tot diria que és el guitarrista del grup aquest que ha anat evolucionant amb el que tenim més connexió musical, no? A nivell de grups, no? Que ens identifiquem molts cops amb els mateixos grups. Amb les mateixes influències, una mica. Sí, això és una connexió que també ajuda a l'hora de treballar els temes, no? Clar, totalment. Mira, just ara us anava a preguntar, no?, sobre aquest punt d'inici que va tenir Estereòlegs el 2014. El punt d'ignició. Totalment. Llavors, la idea original, expliqueu-me una mica també, sabem que partíem de tu, Enric, que tenies un merder de cançons pensades, com arribes a la conclusió de hem de buscar un grup, hem de fer alguna cosa? Bueno, sobretot perquè veia que jo estava ja com latent, no? I que jo volia expressar que ho escoltés la gent, no? No sol que quedés per mi, sinó que fos algo compartit i que aquelles vivències que podria explicar amb una cançó doncs les pogués fer seves la resta de les persones, no? I així va ser una mica com va començar. Jo suposo que dins de la música tothom té un inici semblant, no? Al final és una expressió, no? És una expressió d'algú teu. A vegades en sentit metafòric i a vegades amb experiències teves que has tingut, no? Aquí està sempre l'art que no saps ben bé si és algo que el cantant ha viscut o que s'ho inventa, no? Però si tu escoltes els àlbums, veus un fil conductor del tipus de lletra, del tipus de cançons. En canvi, el que és la música sí que ha anat evolucionant. Saps? Jo crec. A l'hora de composar ha anat evolucionant perquè he anat aprenent coses, m'he anat rodejant de gent... Persones diferents. Persones diferents, que cada un té la seva manera de veure-ho, i per sort gent que jo sempre ho dic, almenys músic sempre de tot el grup sóc jo, perquè ells tenen un coneixement musical que jo no el tinc. O sigui, el meu és més com algú que surt de dins i jo simplement ho agafo i ho escric, saps? Li dones forma. Li dono forma, no? Però ells són els que realment fan allò... El guarniment. El guarniment i que fan que allò creixi, no? O sigui... Clar, perquè potser al principi el que pot ser una idea, potser te l'imagines amb uns acords o te l'imagines la lletra i falta afegir bateria, falta afegir tot el ritme, falta afegir tantes coses. Bueno, és que és bàsic. La producció de les cançons és bàsica, no? O sigui, jo estic segur que la majoria de cantants que han arribat a ser alguna cosa, no?, a nivell musical a la seva vida
van començar allò amb un principi petitet que s'ha anat creixent a mesura de que ha anat absorbint coses d'altra gent, no? Perquè al final no és sol una persona tancada fent les coses, no? Aquí influeix tothom, influeix els músics, influeix la gent, influeix els llocs on vas a tocar, el lloc on vas a gravar, i tot això ajuda que aquesta música vagi tenint com una vida pròpia, no? I que vagi madurant i es vagi fent gran. Sí, ara, Enric, m'estàs parlant com d'aquest recorregut i també m'agradaria preguntar-vos, dins d'aquest recorregut que potser va començar amb un primer concert, Festa Major de Santa Coloma, fins ara a l'actualitat, que és un camí ben llarg, hi ha algun moment que us ha agradat més o que trobeu que hagi sigut més important en aquesta trajectòria? Bueno, sobretot jo crec que va ser el treure el segon disc, no? Perquè el primer disc va ser com la novetat, que poses tota l'alegria, però quan ja busques fer un segon, ja comences a veure que té una continuïtat, això, que no ha sigut sol una flor d'estiu, no? Clar. I bueno, per mi el moment més important ha sigut després de la pandèmia, perquè la banda en si, després de la pandèmia, es va dissoldre, i clar, jo seguia tenint aquest neguit de dir, ostres, necessito que això surti fora. I va ser quan vaig contactar per sort amb el Jaume i amb els altres músics, i entre tots hem fet aquest nou àlbum que sortirà aquest 2026. Fantàstic. I tu, Jaume? Sí, jo haig de dir que la veritat és que m'he trobat amb una cosa que m'encanta, que és agafar unes cançons nues, no? Sí. I poder-los donar tot un embolcall, no? I gràcies a l'Enric, que tenim una connexió especial, l'Enric va dir tu, el que tu t'imaginis, i la veritat és que sí que és cert que a mi personalment jo m'he implicat molt a nivell producció de lo que és el grup. El grup és, bàsicament, si ho escoltes, és bateria... O sigui, avui en dia hi ha unes produccions que hi ha 50.000 arreglos de teclats, violins, no sé què. Nosaltres, tret d'una cançó, que és una cançó que sí que està més produïda, que hi ha més coses de violins i tal, que és la cançó de CD, totes les altres cançons, si les escoltes, són formació bàsica de guitarra, baix i bateria. Molt similar al que algú podria escoltar en directe, per exemple. Exacte. Llavors nosaltres el que vam intentar és intentar fer que cada cançó sonés amb una personalitat, amb uns arreglos, però dintre de la simplicitat d'aquests 4 instruments, no? I això, doncs, jo m'he implicat molt amb això perquè realment és una feina que m'encanta, la feina de producció i de produir, i de fer arreglos, perquè m'encanta. I realment estic molt content. Jo sento el resultat i estic molt orgullós d'haver-me trencat una mica les banyes, no? De dir, ostres, a veure, com podem fer que això soni, saps? I com soni, aviam que de fet, agafava moltes vegades referències, no? Mira, m'agradaria que jo crec que aquesta cançó podria sonar més tipus això, saps? Vale. I agafàvem els originals i dèiem, què et sembla? Mira quins arreglos fan. Ostres, doncs això no és qüestió de copiar-ho, sinó és agafar les referències. Inspirar-se, no? Inspirar-se, perquè la inspiració que al final has d'inspirar-te en els mestres, no? Per poder arribar, doncs, a poder... Jo crec que em sento realment... Bueno, jo estic molt content del resultat. Que bé. I a nivell de, potser, experiències, records, algun concert que diu això va ser molt xulo poder actuar aquí, no sé, algo que recordeu que potser us agradés més? Bueno, una de les presentacions de l'àlbum, que va ser a l'FNAC del Triangle, doncs, bueno, va ser una presentació, de veritat, que va estar la família, molts amics i gent que ja ens coneixia i ens seguia a les xarxes, i bueno, vam patar que era el lloc, no? Estava jo ple com mai, no? Que és difícil, perquè al final quan ets una banda que no tens una difusió, que al final el que et coneix és el teu germà, és el teu amic, el company de feina, i bueno, doncs, aconseguir que amb els concerts o amb una presentació et vingui gent, doncs, bueno, és molt, no? Perquè hi ha artistes que són molt bons i que potser estan tocant en una sala, avui ho comentàvem, i potser tenen 10 persones en allà, saps? O 15 persones. Perquè al final ja ho sabem com està la societat avui en dia, i tot el que és la música en directe està
molt descuidada. Sí, no? i poc valorada. I poc valorada, no? Llavors, això et dic, que quan fas alguna presentació o alguna que notes allà l'energia de la gent, per mi és el més important. Que guai, molt bé. No sé si tu tens alguna altra idea, Jaume, d'algun record. Bueno, és que, de fet, nosaltres, amb Asteròlegs, jo personalment, la meva trajectòria amb Asteròlegs és postpandèmia i a l'efecte pirofòric. Aquesta és la meva experiència amb Asteròlegs, no? Llavors, jo m'ho he agafat molt com una cosa molt personal, en el sentit de que m'he implicat molt a nivell personal, de voler que sonés tot molt bé. Malauradament encara no hem pogut tocar en directe amb Asteròlegs. Jo he tocat molt en directe, jo porto molts anys tocant en directe, fent concerts de tot tipus, però amb Asteròlegs encara no hem pogut tocar en directe. Jo no he pogut tocar amb ells en directe, no? Encara no hem pogut presentar el que hem gravat, encara esperem poder-ho presentar ara. Home, segur que sí. Sí. Aquest estiu del 2026 trobarà foc tot. No, jo crec que abans de cara al principi d'any, volem fer un concert de presentació important i serà el principi de les nostres actuacions en directe, que per mi són superimportants tocar en directe, és bàsic. Fantàstic. Sí. El Jaume és una bèstia del directe, o sigui, això és veritat, perquè és el que diu ell, porta tants anys fent directes que realment és on jo crec que ella està més còmoda, no? O sigui, que és on deixa anar tot el seu art, no? Que guai, on brilla més. On brilla més, exacte. I jo crec que, tal com deia ell, el fet d'escoltar-nos en directe li dones vida a que són les cançons que tens allà gravades, no? I per sort no hi ha una gran diferència, que és el que comenta ell, no? Que escoltes el directe i escoltes l'àlbum, això ens ha passat sempre, o sigui, perquè no estan tan produïdes les cançons que necessites allà algú llançant línies de fet, escoltes el disc i quasi sembla que sigui gravat en directe, realment. De fet, vam gravar algunes cançons tocant tots a la vegada i després fent... Perquè no volíem perdre aquesta essència de primer la bateria, després el tal... No, gravem-ho tots tocant, vinga, amb l'energia aquesta de tocar en directe, i llavors sí que fas alguns arreglos i tal, però té molta més... Que guai. Molta més vida. Sí. Bueno, i al final és com més real, no? Perquè a vegades escoltes un disc i dius, uau, quina passada, i vas al directe i t'emportes una decepció. Sí. A mi m'ha passat. Sí, ha passat a tothom. Jo crec que això, si ets una persona d'anar a concerts, que tant el Jaume com jo ho som, perquè... Anem a concerts moltes vegades plegats. Sí, i ens agrada molt, doncs a vegades et trobes la decepció, no? Que dius, millor no hagués anat perquè m'ha caigut allò al mite, no? Però també et dic una cosa, perdona que t'interrompi. A mi m'encanta anar a concerts i que els artistes s'equivoquin. És meravellós. És la gràcia del concert. Tampoc m'agrada anar a concerts que soni allò perfecte. No, perquè la fredor aquella de la perfecció em tira molt enrere, també. Jo, quan vaig a un concert o el guitarrista o el baixista, un momentet que vaig afinar, per mi és, meravellós. Allò és la màgia del directe, no? Avui en dia vas a concerts que està tot pregravat, perfecte, la veu sona com un disco, i dius, jo estic aquí sentat, m'he gastat una pasta i per això estic a casa tranquil·lament, em poso els auriculars, saps? I més còmode. Sí, totalment. Faig una miqueta de repàs. Aquest 2025 es va presentar Efecte Pirofòric, un nou EP amb 4 temes nous, cuinats a foc lent i carregats d'emocions profundes. Una explosió emocional i musical com el fenomen que li dóna nom. Pot encendre's de sobte i escampar-se sense control. Punt d'ignició i somnis d'heroi van ser 2 fites importants i ara amb Efecte Pirofòric feu aquest pas endavant. Ja n'hem parlat una mica, no?, el que significava aquest nou EP per vosaltres, però també aquesta necessitat de tornar després de la pandèmia. Com arrenca tot això? Perquè trobar músics també avui en dia amb qui després puguis tenir complicitat també no és fàcil, no? No, exacte, com tu dius, no és fàcil, no? El primer contacte va ser amb l'Albert, que és el bateria, i els dos sabíem que volíem una mica acabar de tancar el cercle i buscàvem un baixista, buscàvem un guitarra, però que encaixés. El que no volíem era allò d'agafar algú perquè estàs desesperat, no? I a la primera, no? Llavors nosaltres vam estar fent proves, vam estar tocant amb diferent gent,
però no acabem de trobar la persona, no? Que dius, això té que ser allò, la persona que vindràs i diràs sí, fins que doncs, va ser amb el Jaume i posteriorment amb el Ricard, no? I realment, doncs, bueno, jo crec que amb el disc es demostra, no?, que realment eren les persones que havien d'estar en aquest disc, perquè hi ha una complicitat i hi ha una connexió que si haguéssim decidit abans d'agafar alguna persona que tècnicament podria ser molt bona, perquè ja no és un tema de ets més bo o ets més dolent tocant, no, és un tema de feeling, no?, com ell comença, no? Sí, jo fa poc vaig estar gravant a l'estudi del Pep Sala i m'ho deia, no? Diu, és que, clar, jo tota la vida he volgut tocar amb gent bona i ara vull tocar amb bona gent, no? Saps? Totalment, ben resumit. És una mica això, no? Sí, és que al final, per molt bé que pugui tocar algú, si a l'hora de tocar plegats no es genera aquest moment de complicitat, és que és complicat, també. Sí. Bueno, és com les connexions humanes, no? Tu al final hi ha persones que pel que sigui l'acabes de conèixer i tens allà un feeling que dius, ostres, si és que no porto ni una hora i és com si conegués de molt de temps, no? I hi ha altres persones que el veus cada poc, pel que sigui, i aquell feeling no hi és, no? Sí, totalment. Sí. I llavors també, parlant del nom Estereòlegs, ens podeu explicar una mica d'on ve aquest nom? Hi ha algun expert en estèreo al grup, aviam? Bueno, això va ser quan vam preparar el que era el primer disc, que ja el teníem quasi ja tot fet, doncs vam anar a la pregunta de i quin nom posem, no? I bueno, aquí és allò la tormenta d'idees de a veure qui la diu més grossa, no? I va sortir això de l'estereòleg, no? Com el dermatòleg, no? I ostres, ens va agradar i vam dir, doncs mira, com no és un, sinó que són uns quants, doncs farem els estereòlegs, que serien els especialistes de l'estèreo, no? Total. I bueno, era un nom que semblava anglosaxó, no? Però era diferent, no? I bueno, mira, ens vam acabar agafant aquest nom i la veritat que és diferenciador, no? Totalment. A tothom li costa. O sigui, a nivell de fonètica costa a vegades perquè no tothom el diu bé, no? Que podríem haver buscat alguna cosa més senzill, no? Però bueno, mira, estem definits ja amb el nom i endavant. Fantàstic. Anem a l'última pregunta d'aquest apartat de l'essència de l'artista i us faig una pregunta també a cada un de vosaltres. És que si poguéssiu interpretar, cantar, tocar al costat de qualsevol artista, viu o mort, amb qui escolliríeu fer-ho? És una bona pregunta, Podeu dir-ne més d'un, si... Jo en diré dos. Vale. M'agradaria acompanyar tocant a l'Aretha Franklin, que per mi és meravellosa. I m'agradaria tocar la guitarra i poder aprendre amb l'Stevie Ray Vaughan. Que guai. Molt bons. Molt bons, sí. Molt bons. Supera-lo. No, vinga, aviam. Impossible. Jo, a veure, jo tinc una debilitat i sempre l'he tingut des que anava jo al col·le i em forrava les carpetes amb el Bruce Springsteen. Que guai. Perquè sempre ha sigut, no sé, sempre he trobat el punt aquest de rockero però amb missatge i sempre m'ha agradat i està clar que si tingués que escollir algú, el primer seria ell. I demanaria que ens acompanyés el Neil Young també. Home, posats a demanar, exacte. Imagineu-vos tots plegats a dalt d'un escenari, això seria fantàstic. Exacte, així seria. Molt bé, nois, doncs si us sembla, ara que ja us coneixem una miqueta més, anem a conèixer la vostra música, anem a fer un canvi de secció. Estàs escoltant Ona Acústica, a Ràdio Ona. Doncs molt bé, ens heu portat un dels temes que formen part del vostre nou EP, Efecte Pirofòric. Volem recordar als oients que fins ara, al gener 2026, s'han anat llançant alguns temes, no? I avui escoltarem Més enllà. Vale? Per tant, si us sembla, el poso i després el comentem plegats. Molt bé. Més enllà, massa lluny per ser veritat, massa prop per ser enganyat. No et
quedis quiet, comença a caminar. Mira enrere o endavant, tant me fa no és important, tant se val on vulguis anar. Si tu desitges, ho podràs canviar. No queda temps, no està passant. No queda temps al teu voltant. No queda temps, no, no està passant. No queda temps al teu voltant. I si creus que no val res, i si creus haver avançat, i si ho veus tot molt més clar, i si tens sorra a les mans, i si sents que perds el temps, que la vida se't va escapar, tens molt per guanyar, tens molt per somiar, tens molt per aprendre. No perdis el temps i deixa volar. Potser et sorprens, prova de canviar abans de temps. Arribarem on sempre hem somiat, on tot és possible de fer realitat. No tindrem por d'anar més enllà, tocar les estrelles, sentir que hem guanyat. Tens molt per guanyar, tens molt per somiar, tens molt per aprendre. No perdis el temps i deixa volar. Potser et sorprens, prova de canviar abans de temps. Doncs acabem d'escoltar Més enllà, d'Estereòlegs, una cançó que està disponible a Spotify i totes les plataformes digitals com altres temes que hi teniu penjats, però que avui hem escoltat amb la calma que es mereix. I m'agradaria que ens expliquéssiu una mica què és el que us va inspirar a fer aquesta cançó, no? D'on surt això? Bueno, és una cançó que realment el que et demana és que surtis del moment que estiguis tu, ja sigui un moment trist, ja sigui un moment que no avances i busquis, perquè sempre hi haurà coses que et faran veure nous camins i maneres de disfrutar la teva vida, no? Perquè avui en dia la vida va molt ràpid, no? I no et dones compte i potser estàs com en un bucle fent sempre el mateix i no disfrutes al final el que és la vida, no? Que té moltes coses molt maques i que es poden aprofitar, no? I una mica és un missatge positiu d'això, no? Que tira endavant, no? Anar més enllà, no? Anar també. més enllà, exacte. Totalment. Si escolteu la cançó,
nosaltres quan la vam muntar, o sigui, ell va venir l'Enric amb la cançó, amb la guitarra, i jo, per exemple, quan me la vaig imaginar, me l'imaginava com que anessin passant coses, en el sentit de que la cançó comença com molt... Hi ha un riff d'entrada, que això és una cosa que m'agrada, a mi personalment m'agrada sempre que les cançons tinguin com un riff que distingueixi la cançó com característic, no? Per qui no ho sàpigues, el riff és la part instrumental que caracteritza la cançó, no? Saps? Sí, seria aquest tros, Al principi. Exacte. Això seria el riff per començar, no? I quan comença la cançó, és com una... Si us fixeu, van passant coses, i va passant cada vegada ja com més... Passen més coses i va adquirint... Comença com amb un to més melancòlic, més trist, i cada vegada va agafant coses com més d'esperança, fins que arriba el solo, que el solo és com un moment de catarsis, i després ja acaba al final com que ja tot és molt més esperançador, per dir-ho d'una manera. Hi ha unes veus que rodegen a la cançó principal, que és com la conclusió de que al final tot té un sentit, no? I és un camí. A mi m'agrada els temes agafar-me'ls quan construeixo la producció i intento produir els temes, que tinguin un sentit no només musical, sinó que també tinguin un sentit argumental, per dir-ho d'una manera. No? Sí, que facis les coses per algun motiu, no perquè sí. Exacte, que passin coses. Perquè al final, si tu vas fent cas de la lletra, la lletra és el que et porta, no? Et porta d'aquest inici a un increixendo fins al moment final, no? Llavors això, musicalment, doncs el Jaume li dona l'energia, no? Sense voler ens hem ficat dins del procés creatiu, que era una mica el tema que volia parlar amb vosaltres. Veig que la gran majoria de vegades partiu d'una cançó potser que has escrit tu, Enric, o que proposes, i llavors poses en comú i tothom va dient la seva, va sumant... Sí, a veure, jo com et deia, tinc certa facilitat en fer lletres i treure melodies, i en aquest cas aquesta cançó va començar... Doncs allò, de cop i volta, va venir la idea al cap, vaig començar a escriure i es va quedar durant molt de temps amb la carpeta aquesta de cançons, no? I fins que un dia la vaig tornar a agafar i li vaig donar una volta i vaig canviar parts, no? Seccions, no? Perquè jo em fixo molt en el que són les seccions de les cançons perquè tinguin aquest fet que diu diferenciador, que hi hagi un principi d'una manera, que puguis tenir un canvi, i si això després ho vesteixes amb música que t'ho remarqui més, doncs clar, és quan dius, ostres, aquest tema no és un tema que soni allò lineal, no? Que potser sol amb una guitarra i amb una veu et sonarà molt més pla, no? Perquè al final la música el que has de fer és que tingui, com diu el Jaume sempre, no? Dinàmica. És que just, mira, és la paraula que tenia ara al cap, no? Que el fet de posar-li aquestes dinàmiques fa que aquella cançó no sigui mai avorrida. Exacte. En cap moment. Exacte. Perquè tu escoltes un tros del principi, escoltes un tros del final i ha canviat tant que sembla com una altra cosa nova. Per aquest motiu, avui en dia, com diu el Jaume, com es produeixen les cançons? Com xurros. Com xurros, però amb saturació de sons, amb saturació de coses, perquè l'oient estigui sempre escoltant els canvis, no? Sí. I clar, nosaltres com volíem fer una producció, diguéssim, amb guitarres, clar, el procés és molt més elaborat perquè necessites fer tot això però només amb instruments bàsics i tots analògics, és a dir, tu no pots agafar i dir, bueno, doncs mira, fico aquí uns violins, no sé què, perquè avui en dia hi ha infinitat de programes informàtics que tu pots vestir el que vulguis, en posar en secció de metalls, de cordes, una orquestra simfònica, el que vulguis, però nosaltres volíem fer-ho des de l'essència, no? De dir, anem a fer els arreglos amb guitarres, amb baix, amb la bateria que piqui d'un moment determinat, que aquí canvi el ritme, que faci un ritme concret, la caixa, en comptes de picar a la caixa, piques a l'aro, els plats han de sonar aquí quan han de sonar, el baix, en comptes de fer dum-dum-dum, ha de fer dum, saps? Vull dir, i tot això és el que ajuda que després el tema tingui aquestes dinàmiques, com molt bé dius. No? I això qui t'ho dona? Doncs músics que tenen experiència i músics que tenen un ventall de possibilitats, no? Sí, que comenta ell, no? Escolta, aquí fem això o fem més això? I, ostres, i entre un i l'altre doncs anem... I
perdona, Enric, ella ens va passar, quan vam pensar de gravar més cançons, perquè primer vam gravar les cançons de l'EP, i després hem gravant aquestes cançons que ara aniran sortint a poc, que la primera que ha sortit és Més enllà. Ens va passar, diu, mira, jo tinc aquestes cançons, què us sembla a vosaltres? I jo me les escoltava i jo ja m'imaginava una mica, i li vaig dir, mira, Enric, jo crec que aquesta està molt guai, aquesta mola molt. Cert. I... Sí, perquè jo no era de les que tenia pensades per l'àlbum, aquesta, justament. Tenia pensades d'altres, i el Jaume li va agafar... Perquè jo la veia com això, no? Com veia ja quasi... Bueno, ell veia més enllà. Exacte, jo veia el més enllà, no? Una mica, sí. Exacte, això. Bueno, perquè m'agrada analitzar i imaginar-me el que et deia, no? El fet d'haver escoltat molta música des de petit, allò, ser un friqui de la música, et dona també una perspectiva de veure ja les coses, imaginar-te-les acabades i com podrien ser i com podrien sonar, no? I després que el grup és una democràcia, que això és important. Això també és important. Que ell em va dir la seva opinió i jo vaig trobar perfecte perquè confio totalment en la seva opinió i vaig dir, doncs mira, aquesta altra que jo creia la torno a deixar ja i ja sortirà més endavant o no sortirà mai. Bueno, crec que és important posar en valor, no?, tota aquesta tasca que hi ha darrere d'un tema, que ja no és només el moment creatiu d'inici, aquella espurna, sinó també com es va vestint, com us poseu tots d'acord, com aneu fent que brilli cada vegada més i crec que és molt xulo. I per això també és important, el que diu l'Enric, els músics tinguem la capacitat de ser permeables, no? És a dir, hi ha músics boníssims que són completament inflexibles. És a dir, jo m'he trobat en casos a vegades que toques amb algú que és boníssim tècnicament, però no, jo toco així i això és el que jo faig, i si no t'agrada és el que hi ha. No, hem d'intentar entre tots, saps? El bateria, per exemple, a mi m'encanta l'Albert perquè l'Albert és una persona que li proposes alguna cosa i està obert a fer qualsevol cosa, saps? Potser trobaràs bateries tècnicament meravellosos, però l'Albert el que té és que és una persona que li dius allò i ell s'adapta i t'entén i ho prova i saps? I això és meravellós. Doncs és fantàstic. Que bé que us hagueu trobat. I al final aporta la seva personalitat, que és important, no? Perquè al final tocant l'instrument és un, però el que el fa tocar és el músic, no? Totalment, nois. Doncs, si us sembla, ara que ja hem sentit parlar tant d'estereòlegs, poder toca escoltar-vos en directe. Ja tenim ganes, segur que els oients també se n'estan morint de ganes. Us demanaré que us aneu preparant i als oients els recordo que això ho podran recuperar, aquest episodi complet, amb l'entrevista, el concert, al canal de YouTube de Ràdio Ona i també a la nostra web de radioona.cat. Així que sense més espera, ara sí, anem a escoltar Estereòlegs en directe. Perfecte. El concert d'Ona Acústica. Ningú ens havia dit que al principi tot això era així, però passat un temps tot va anar canviant. D'haver-ho sabut sol un temps abans, segurament haguéssim anat massa tard. Ens deixarem portar pel destí ara que estem aquí sentats. Ens deixarem portar sense fi i que ens diguin cap on hem d'anar. A l'univers, a l'univers. Ja estic aquí mirant el mar, mirant els ulls, veient com vas. Jo estic aquí al teu costat. Ja estic aquí mirant el mar, mirant els ulls, veient com vas. Jo estic aquí al teu costat.
vinc que en tens prou, i quan vegis passa el temps, i quan tinguis tot a prop anirem directe a l'infern. Ja estic aquí, mirant el mar, mirant dels ulls, veient com vas. Jo estic aquí al teu costat. Ja estic aquí, mirant el mar, mirant dels ulls, veient com vas. Jo estic aquí al teu costat. Ja veus, ja sents, no pots buscar més. Serà per fi a l'univers. A l'univers. A l'univers. A l'univers. Ara el següent tema tocarem Ho canviaria tot, de l'àlbum Efecte Pirofòric. On t'has anat, princesa? Estàvem sols al món. Digue'm en quin bar m'esperes, ara arribo jo. Ho canviaria tot per poder viatjar en el temps. Ara que no hi penso, ara estic distret. Voldria que fos sempre, voldria ser tot teu, deixar-me dur per l'aire que bufa damunt meu. Voldria ser part teva, tenir-te sempre a prop, sentir el cor com batega. Ho canviaria tot. On t'has anat, princesa? Estàvem sols al món. Digue'm en quin bar m'esperes, ara arribo jo. Ho vam voler sentir, vam voler pensar, vam voler sortir, anar molt més enllà. Tu vas voler sentir, vas voler somiar, tenir el món als peus. Ara ja ha passat, res és com tu creies, tot és diferent. Han passat els anys i no ens en recordem. Va ser un instant, no hi tornarem. Vam tancar els ulls, passar el moment. On t'has anat, princesa? Estàvem sols al món. Digue'm en quin bar m'esperes, ara arribo jo. Et seguiré esperant, no marxaré d'aquest bar. Aquí estaré, princesa, si et vols passar. Et seguiré esperant, no marxaré d'aquest bar. Aquí estaré, princesa, fins al final. Fem Carme? Que tot seria igual, cada cop et fas més gran. No
vas voler fer-hi res més, deixar passar, no perdre el temps. No sé quant temps aguantaràs, estàs a punt d'esclatar. Tots els monstres que ronden el teu cap, vinga, deixa'ls marxar. El karma t'està buscant, fora d'aquí no pots passar. Aquest és el meu cap, fora d'aquí no pots passar. Ningú t'ha convidat. Fes-me cas, no hi pensis més, tot anirà passant. Gaudeix, recorda aquest moment, es tracta d'anar avançant. Ja sé que sembla de lluny molt més, disminueix a l'anar arribant. Cims més alts ja els hem fet, però seguiré endavant. El karma t'està buscant, fora d'aquí no pots passar. Aquest és el meu cap, fora d'aquí no pots passar. Ningú t'ha convidat. Provarem d'esgotar totes les forces, provarem d'arribar fins dalt de tot i esperarem que el karma en tingui prou. Cau foc damunt teu, suficient per cremar-ho tot. Tan sols a prop meu, un incendi al fi del món. Et veig de lluny i ara sé que no veu res, et veig damunt. Saps molt bé que no pot ser, que el fred que fa ja no és normal, que quan et veig em poso a cremar, que sé molt bé que arribarà el meu final tan aviat quan estem els dos cremant. Cau foc damunt teu, suficient per cremar-ho tot. Tan sols a prop meu, un incendi al fi del món. I si deixessis que en un moment s'acabi tot, s'acabi tot. I si volguessis acariciar tot aquest foc, aquest foc. De prop tot aquest foc que et consumeix, no hi pots fer res. Un cop encens depèn sol d'ell, que
que sento com se'n crema el cor, que quan et veig em poso a somiar, que sé molt bé que arribarà el meu final tan aviat quan estem els dos cremant. I quan passi el temps, tot aquest foc s'estigui apagant, et miraré i entendré per què em vull cremar. Cau foc damunt teu, suficient per cremar-ho tot. Tan sols a prop meu un incendi al fi del món. La ruta sonora. Doncs tornem a ser aquí als estudis. Moltes gràcies per aquest directe que ens heu ofert aquí a Ràdio Ona. I abans d'acomiadar-nos, anem a mirar una miqueta cap al futur, no? Què és el que podem esperar durant els propers dies, mesos d'Estereòlegs, no? Teniu alguna cosa a la vista que pugueu compartir? Bueno, nosaltres el que us demanaríem és que ens seguíssiu per les redes socials, sobretot per l'Instagram, que és on publiquem contínuament les novetats, publiquem els possibles concerts que han de venir i en breu també l'àlbum que es publicarà està al caure, no? I després, a les plataformes musicals, com has comentat tu abans, teniu allà totes les cançons, els 2 àlbums més tots els singles que hem anat traient fins ara, i quan tinguem la nova data de concert, que estem ara justament mirant de tancar-ho, us informarem i per aquest canal ho podreu veure. Perfecte. Els que estigueu a YouTube ja ho haureu anat veient aquí sota, que és Estereòlegs, tal qual. Tal qual. Sense punts i sense coses rares, Estereòlegs. Sí, i ja està. I els que ens estiguin escoltant per la ràdio, Estereòlegs ST. Sí. No m'hi fiqueu una E davant. Exacte. Sí, és el que et comentava abans de l'entrevista, que a vegades costa trobar-ho per això, no? Perquè té la part aquesta de començar amb la S. Exacte. Llavors, com us han comentat, com us ha comentat l'Enric, qualsevol novetat que surti ho anireu publicant per aquí. Sí. A més, hi ha tota la seva música penjada per si algú li ha agradat que s'ho pugui anar escoltant també. Nosaltres esperem que el 2026 sigui l'any estereòleg. Que guai. Molt bé, i què més us anava a dir? Jo personalment m'he estat escoltant una miqueta la música que feu i m'ha agradat molt. I la cançó que em veu dir, escull la que vulguis, em veu passar algunes per escoltar aquí en directe. Sí. El que tu deies de Jaume del riff inicial és el que em va fer decidir de posar aquesta. Per tant, em va atrapar aquest riff. Molt bé. Hem encaixat aquí. Doncs dir-vos que tenen molts més temes molt xulos, molt interessants, el que hem estat comentant al llarg del programa, ben produïts també, amb aquesta riquesa, però amb pocs instruments, no? Sí. Aquesta màgia que heu pogut aconseguir amb tan pocs instruments, crec que és important posar-la en valor. I res, que està tot disponible, aneu-lo a escoltar i a la que tinguem dates de concert, aneu-los a veure en directe també. I tant. Perquè l'Enric ens ha dit al principi que el directe serà molt xulo també, que en Jaume brillarà molt. Bueno, Jaume, el Ricard, que haig de dir que el Ricard és un músic meravellós, veterano. El Ricard va ser un dels pioners del rock català. Vale. El Ricard Manzano va haver un grup de rock català dels anys 80, quan pràcticament el rock català era pràcticament... Hi havia els cantants catalans de l'època, però el rock català estava començant la llavor. Hi havia un grup que es deia Grec, que era un grup, i el Ricard estava allà. Vull dir que el Ricard és un músic amb un bagatge increïble, el Ricard Manzano, i després l'Albert Poch a la bateria, i jo crec que entre els 4 doncs, farem un directe que estarà molt xulo. Doncs no ens ho podem perdre, o sigui que estarem atents a les xarxes
i si va sortint alguna cosa nova també ens la podeu enviar aquí a la ràdio, que la farem sonar. Perfecte. Doncs res, nois, se'ns acaba el temps. Ha estat un plaer tenir-vos aquí a l'Ona Acústica avui. Moltes gràcies per compartir el vostre projecte, la vostra música i sobretot aquesta essència que teniu vosaltres, que crec que és molt maca mantenir-la. I res, us desitgem tot l'èxit del món amb efecte pirofòric, que segur que farà esclatar algun cor a cada concert. Molt bé, doncs nosaltres us agraïm l'espai aquest que ens heu dedicat. La veritat que per nosaltres és un luxe i, bueno, molta sort amb tot. Perfecte. Moltes gràcies. Torneu quan vulgueu. Vosaltres encantats. Moltíssimes gràcies. Que bé. I a vosaltres, oients de Ràdio Ona, moltes gràcies per acompanyar-nos també en aquest nou episodi de l'Ona Acústica, conduït per una servidora, Marta Frigola. No oblideu de seguir-nos per descobrir més artistes i moments musicals únics. Fins aviat i moltes gràcies per escoltar-nos. Ona Acústica, un programa de Ràdio Ona.